Nosaltres, com a part de la Veïnal, que som una xarxa de televisió comunitària, realitzem molts projectes amb molts col·lectius, entitats. Llavors va sortir l'oportunitat de treballar amb aquesta entitat, Carabutsí. I soc president de l'entitat Carabutsí. És una entitat gitana que està situat al carrer La Cera número 10, que és per recuperar la memòria dels gitanos del barri del carrer La Cera i de la rumba catalana. És que heu vingut? Què ha passat? Perquè ell m'estava preguntant coses de la rumba. Llavors, el nostre procés creatiu en general, com a veïnal, és sempre a treballs de processos comunitaris. Llavors, amb Carabutsí hem fet el mateix. Vam fer un procés participatiu per fer primer la idea, vam treballar la idea, després vam treballar el guió amb la gent de Carabutsí i nosaltres. Aquesta és una foto de Tunyayo. Sí, la mama també. Hem tingut la idea de fer una sèrie documental que es diu Carabutsí, que és per recuperar la rumba catalana des d'una mirada des de la pròpia comunitat. I què significa la rumba catalana, no? Per la cultura gitana en si, per la cultura catalana i barcelonina en general. L'objectiu d'aquest projecte és fer un documental sobre la rumba catalana, no només com a gènere musical, sinó com a una de les manifestacions culturals més conegudes d'un col·lectiu menyspreuat històricament com ha estat la comunitat gitana de Barcelona en aquest cas, però de tota Catalunya.